L'entrevista. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. Seguim amb les entrevistes als portaveus dels grups parlamentaris que formen part de la Comissió d'Unió Europea i Acció Exterior per descobrir com treballen i quina és la visió de cada partit entorn l'acció exterior. Avui parlem amb el portaveu del Partit Popular de Catalunya, Cristian Escribano. Hola, Cristian. Hola, és un plaer estar aquí. Igualment. A veure, explica'ns una mica, perquè la Constitució de la Comissió va ser al setembre, si no vaig errada. Correcte. Aleshores, què s'ha treballat fins ara? Bé, per començar, ens han hagut d'explicar una mica cert canvi de dinàmica. Ha canviat un govern després de molts anys de que el govern de la Generalitat havia estat una mica canviant entre mans de Junts, Esquerra, i les conselleries doncs, sempre havien estat o Junts o Esquerra. Llavors ara ha entrat un partit nou després de quasi bé una dècada, amb la qual cosa sempre hi ha segons quins canvis. Nosaltres, com a grup del Partit Popular, teníem clar quina era la nostra voluntat d'aquests canvis, i així li vam expressar al conseller Duch a la seva primera compareixença per explicar les línies inicials de la legislatura. Nosaltres entenem que l'acció exterior que faci el govern de la Generalitat ha d'anar en la línia del que fa també l'acció exterior del govern d'Espanya. No pot anar per un costat l'acció exterior de la Generalitat i per l'altre l'estatal, perquè si es trepitgen i diem coses diferents, doncs llavors generem molta incertidumbre fora d'Espanya. La qüestió també era què es feia a les delegacions a l'exterior i quin tipus de polítiques es promulgaven des d'allà. Som conscients que en anys anteriors, sobretot en els anys més durs del procés, les delegacions servien una mica per exterioritzar el procés independentista a altres països de la Unió Europea. I nosaltres teníem voluntat de saber si el conseller Duch seguia amb aquesta dinàmica o pretenia fer un canvi. En aquest sentit, a la seva primera compareixença es va anunciar que hi hauria un canvi, que les competències de les delegacions serien aquelles que per llei tenen, que no hi hauria cap altra, i que tota l'acció exterior que es fes des d'allà es faria amb lleialtat tant a l'Estatut d'Autonomia com a la Constitució espanyola. I nosaltres des del primer dia estem tractant de fiscalitzar això. De fet, després tu fes les preguntes que vulguis, Sí. Després podem entrar en matèria, però justament al ple de la setmana passada, jo vaig, com a portaveu d'Acció Exterior, vaig dirigir una interpel·lació al conseller Duch, on vam tenir un debat a vegades productiu, a vegades no tan productiu, sobre el cost i la utilització de les delegacions de la Generalitat a l'exterior. Per nosaltres, aquestes delegacions el que han de servir és per atreure inversió per Catalunya i per intentar exterioritzar tot el que és la nostra cultura plural, perquè a Catalunya tenim una cultura molt plural, procedent d'altres llocs d'Espanya, però també, evidentment, la nostra pròpia cultura, però no ha de servir per cap altra cosa, ni per parlar de Catalunya com a país, ni de coses que no s'emmarquen dins l'entorn de la llei. En aquest sentit, nosaltres, després de que durant aquesta última dècada l'acció exterior de la Generalitat s'ha caracteritzat per una opacitat bastant important, perquè no sabíem cost de delegacions, no sabíem despesa de personal, no sabíem en què s'utilitzaven, el que sabíem era per filtracions que es feien a alguns mitjans de comunicació, però el govern de la Generalitat no havia respost com a tal. I ara sí? A l'inici de la legislatura vaig dirigir unes preguntes per escrit al govern i fa poques setmanes, i d'aquí sorgeix la interpel·lació, ens van contestar. Hi ha dades que encara no ens diuen, però ens van contestar que les delegacions a l'exterior costen anualment un mínim de 10,5 milions d'euros l'any. Clar, quan pares a pensar en 10,5 milions d'euros, pot ser molt o pot ser poc, depèn del retorn que té aquest import per Catalunya. Llavors jo em vaig posar a investigar, perquè la documentació era quantiosa, i llavors em vaig trobar, per exemple, amb delegacions que tenen un delegat, que no tenen delegació allà, és a dir, que el delegat, que cobra una mitjana entre 90 i 100.000 euros, no estava fent la feina que teòricament havia de fer al lloc on li pertocava, sinó que estava fent de delegat des de Catalunya, però que és que, a més, la relació de reunions o d'activitat que ens deia que tenia arribava a 2 reunions l'any. Em podries posar algun exemple de... Et puc posar, per exemple, l'Àfrica Meridional. Era un dels exemples, tinc la documentació aquí, us la puc fer arribar, però, clar, ens va sobtar com, per exemple, el delegat de Japó tenia 11 reunions l'any, cobrant, doncs, uns diners molt importants. I al final
l'opacitat amb la que s'ha treballat des de les delegacions a l'exterior, perquè, per exemple, el Diplocat en el seu moment va fer un contracte milionari amb un ens per internacionalitzar el procés, del qual a dia d'avui encara no hem sapigut veure ni ens han mostrat el contracte. Llavors nosaltres volem posar una mica com si fóssim aquí al Carles Porta, una mica de llum a la foscor de tot amb el que la Generalitat inverteix els diners dels catalans. I ara, la setmana que ve, de la interpel·lació, sorgeix una moció subsegüent a la interpel·lació i portarem una moció al ple del Parlament demanant el tancament de les delegacions que no funcionen, que són la majoria. Nosaltres volem deixar la permanència de delegació del govern davant la Unió Europea, però volem el tancament de tota la resta fins que no ens diguin quin és el retorn real que tenen per Catalunya i pels catalans. Potser en comptes d'un tancament de les delegacions es podria proposar un reformulament d'aquestes delegacions en comptes del tancament? Això és amb el que portem treballant durant molt de temps. El que és indiscutible és que per llei el govern de la Generalitat pot tenir delegacions i, de fet, s'emparen dins una llei feta pel mateix Partit Popular a nivell estatal. I això permet, per exemple, que comunitats autònomes com Andalusia, com el País Basc o com Galícia tinguin delegacions a alguns països. Cap comunitat autònoma té tantes delegacions com Catalunya, això és cert, perquè tenim 21 delegacions i ni remotament s'apropen al pressupost que té destinat. I, a més, són delegacions que busquen aquest retorn econòmic per Catalunya, és a dir, aquestes delegacions busquen inversió estrangera, busquen crear llocs de treball, busquen crear sinergies entre el món públic i el món empresarial, entre el món empresarial d'aquí i el món empresarial d'aquells països on van els delegats, però cap té l'opacitat, perquè a mi això és el que em preocupa, que durant molt de temps tots aquests diners s'han gastat sense la supervisió de la Sindicatura de Comptes. I per mi això és una anomalia, que milions d'euros dels catalans es puguin utilitzar discrecionalment per part del govern de la Generalitat, assignant sous i assessors sense que ningú controli a qui es contracta, per què es contracta o si fa o no fa la seva feina, perquè no té cap tipus de fiscalització ni al treball ni els diners invertits, a mi em preocupa. Em preocupen dades com, per exemple, li vaig posar al conseller, perquè hi ha dades que em sobten. En 2 mesos, el delegat de la Generalitat dels Estats Units, el 2016, va arribar a gastar 70.000 euros en 2 mesos només en despeses. Despeses que anaven des de 10.000 euros en entreteniment, $3.000 en telèfon mòbil, i sopars, clar, 70.000 euros dels catalans en 2 mesos per pagar les despeses d'un sol delegat. I tot això, com dic, sense la supervisió del Tribunal de Comptes. Els diputats i tots els càrrecs electes i públics estem obligats a donar comptes. Jo crec que els delegats també, i per això reiteradament he demanat que els delegats compareixin davant de la Comissió d'Acció Exterior, però tant els independentistes com els socialistes ens ho veten. No deixen que vinguin a comparèixer per dir-nos quina és la seva feina real. Jo realment, si a mi em ve un delegat del país que sigui i em diu i em demostra que la seva feina té un retorn per Catalunya real, jo no tinc cap tipus de problema en què això pugui ser viable, però és que no venen a comparèixer. Ja ens trobem que hi ha 500.000 catalans a l'exterior. Aquests catalans potser sí que veuen accions per part d'aquestes delegacions que els hi són favorables, no només als catalans que visquin a Catalunya. No sé si per aquí potser també... Jo crec que és important, el tema de les delegacions, pensa que personal com a tal tenen 11 empleats, que algunes, la que més, que al final hi ha delegacions que tenen 3, 4 empleats, 5... És a dir, que no poden oferir un servei com a tal als catalans a l'exterior. Segurament, si es posen en contacte, podran. Però per això estan, per exemple, els casals catalans a l'exterior, que nosaltres sempre hem recolzat, bàsicament perquè jo, si em paro a pensar, si marxés a un altre país, jo he estat visquent però temporalment a altres països, i clar, trobes a faltar
el que és casa teva, el que és la teva cultura, i llavors tenir la possibilitat d'estar connectat amb les teves arrels i els teus orígens, per mi és imprescindible. Nosaltres recolzem no només la creació, sinó el manteniment d'aquests casals, bàsicament això, com a punts d'unió dels catalans que viuen fora. Però precisament aquesta és la feina dels casals, no és la feina de les delegacions, perquè, com dic, les delegacions són legals, però tenen unes funcions molt marcades i molt clares. Llavors, no és aquesta. Aquesta feina és dels casals, però no de les delegacions. Llavors, em costa. Per exemple, si un català té un problema legal a l'estranger, no pot acudir a una delegació perquè la delegació no té competències. Ha d'acudir o al consolat o a l'ambaixada espanyola que hi hagi en el país. Llavors, no hi ha una... O sigui, no són perquè els catalans puguin tenir una figura de recolzament. Per això estan els consolats i les ambaixades. Les delegacions doncs, tenen això que t'he dit, aquest retorn econòmic, aquesta creació de sinergies amb entitats i empreses d'altres països, però jo realment no ho he sapigut veure i molts de nosaltres tampoc. Canviant una mica de tema, els catalans a l'exterior, una de les preocupacions que tenen és el tema de les circumscripcions electorals pròpies, perquè no n'hi ha actualment. Hi ha un moviment de catalans a l'exterior que està preparant una iniciativa legislativa popular per proposar la creació d'aquesta circumscripció. Com veuries aquesta creació? Doncs m'agradaria molt rebre'ls al Parlament, si tenen a bé venir, perquè ens ho expliquin, perquè sí que és veritat que ha sigut una reclamació històrica, soc plenament coneixedor, i com tota la vida té coses bones i té coses dolentes, però nosaltres com a partit no estem tancats a aquest tipus de canvis sempre i qual siguin viables i sempre que s'utilitzin com a un bé pels ciutadans que estan fora. La veritat és que tinc interès en llegir aquesta proposta d'iniciativa legislativa i si volen venir a comparèixer al Parlament per explicar-nos, i perquè també a la Comissió d'Acció Exterior ens comprometem els grups amb una posició o una altra, jo crec que tots els grups estaríem encantats de fer-ho. Sí, i abans parlaves d'aquest canvi polític aquí a Catalunya i d'aquesta voluntat de canvi que almenys el conseller Duch va proposar des d'un inici. Heu vist realment un canvi? O va ser que ho va dir i aquí no hi ha hagut accions? Perquè... A veure, un canvi és evident que hi ha hagut, bàsicament perquè la situació política amb la que estava immersa Catalunya feia que siguessin vistos com una mica conflictius. Llavors, les portes d'Europa i del món per Catalunya estaven tancades. Els presidents que hi ha hagut darrerament al Parlament de Catalunya no tenien ni remotament la mateixa capacitat que està tenint ara el president del Parlament per poder reunir-se amb altres parlaments o amb representats públics d'altres països d'Europa. I això és degut bàsicament a un canvi de tendència que s'ha percebut arreu d'Europa. També és veritat que el senyor Illa, des del seu punt de vista, la va encertar amb el conseller Duch, bàsicament perquè el conseller Duch té una trajectòria molt consolidada dins d'Europa. No és precisament un desconegut ni al Parlament Europeu ni a les institucions europees, amb la qual cosa el conseller Duch, per començar, ja té les portes obertes de les institucions. I això ja és molt bon primer pas. Després, hi ha coses amb les que no estem d'acord amb com s'estan fent i aquí podrem aprofundir, però sí que és veritat que el canvi de tendència, Catalunya estava immersa en un ostracisme institucional arreu d'Europa que ara sembla que a poc es comença a trencar, bàsicament perquè els països europeus veuen amb molts mals ulls els moviments secessionistes, bàsicament perquè tots els països europeus, o la majoria, tenen alguna o altra regió amb reivindicacions similars per part d'una part de la població. Però la inestabilitat, la incertesa, no agraden a ningú. Tampoc ens agrada a Espanya, però arreu d'Europa tampoc. Llavors, el donar aquesta imatge de tranquil·litat i el donar una certa certesa de que la independència ja no és una prioritat fa que les institucions europees es tornin a obrir a Catalunya. Jo crec que encara es podria fer molt més, perquè si el senyor Illa no continués amb moltes de les polítiques que estaven fent els independentistes, encara tindríem moltes més possibilitats. Queda molt per fer, però sí que és veritat que un canvi de tendència hi ha hagut i és innegable.
Ara que parlaves d'incertesa, un moment d'incertesa que vivim actualment és a nivell global, no? Amb molts canvis, amb el govern de Trump, per exemple, als Estats Units. De quina manera afecta aquesta incertesa global en les relacions exteriors d'aquí a Catalunya? És evident, per començar, que tot el que passa als Estats Units no només ens afecta a Espanya i Catalunya, sinó que afecta a tot el món. És evident, és l'única superpotència mundial i el que faci, ho estem veient ara amb les amenaces aranzelàries, ens afecta. I ens afecta molt greument, no només a nosaltres, sinó sobretot als sectors del teixit productiu de Catalunya, com l'agricultura, la ramaderia, a qui afecta més directament. El que hem de procurar nosaltres, independentment de que un dirigent polític ens caigui millor o pitjor, perquè el que és evident és que per ideologia hi ha qui et caurà millor i hi ha qui et caurà pitjor, mirar pels interessos dels nostres ciutadans. I Trump o la Meloni o el Macron et podran caure millor o pitjor, però la teva obligació és intentar que les relacions diplomàtiques continuïn els camins i les vies que han de seguir i, sobretot, que la teva ideologia no faci que encara et perjudiqui més, perquè ens agradarà més o menys Trump, i sí que és veritat que hi ha declaracions fetes darrerament doncs, que com a Europa ens perjudiquen molt i amb les quals no es pot estar d'acord. Però és el president dels Estats Units i és d'un tarannà que com et posicionis tu, personalment, pot fer que ell decideixi una o altra política aranzelària. Llavors, tenint en compte la situació global, jo crec que és obligació principalment del president del govern espanyol, però també dels presidents de comunitats autònomes, doncs donar aquesta seguretat als nostres, com he dit, al teixit productiu, que és qui al final es veurà afectat de que el clima polític i les desavinences que puguem tenir es queden en el si dels parlaments, en el si dels debats polítics, però que no traspassen aquesta frontera de fer que per ideologia ens enfrontem i tinguem conseqüències que a ningú ens agradaria tenir. Però sí que és veritat que darrerament estem veient mons polaritzats, països molt polaritzats. També és veritat que, des del meu parer, aquí s'ha de fer una autocrítica, perquè quan la gent es queixa, i es queixa molt darrerament, de l'ascens de partits de dretes, o que tenen uns discursos que es poden considerar més radicals, això és degut a certes coses. És degut, per exemple, a que hi ha sectors que neguen unes realitats que els ciutadans pateixen, sectors que criminalitzen a persones només per tenir un discurs diferent, i quan t'entestes en assenyalar molt i en criticar molt, i ho veiem també a Catalunya. A Catalunya tenim un exemple molt clar de què passa quan tu intentes criminalitzar tant a una ideologia, una forma de pensar, que al final el que fas és tot el contrari al que vols. Fas que aquesta ideologia cada cop tingui més adeptes. Jo crec que no hem de negar els problemes que patim ni a nivell local ni a nivell global. Hem de posar solucions, perquè si neguem el problema encara agreugem aquest problema, i si no volem veure què és el que està passant, per desgràcia seguirem la tendència europea, de la qual de moment ens estem salvant. Ja, hem d'anar tancant. Em sap greu perquè crec que es podria aprofundir molt més en tot. Sí, ja per acabar, m'agradaria demanar-te un objectiu vostre de cara a de quina manera voleu interactuar amb la Catalunya exterior, no? Com hem dit abans, hi ha 500.000 catalans a l'exterior, amb tots els seus casals catalans. Doncs, quina proposta faríeu per tal d'interactuar i de teixir vincle amb tots aquests catalans de l'exterior? Jo crec que és imprescindible que acabem aquesta legislatura fent que les persones que viuen, els catalans que viuen a l'exterior, sentin que són plenament catalans. Això és important, perquè igual que jo sempre he denunciat que aquí a Catalunya no pot haver catalans de primera o de segona, fora tampoc. I aquestes persones que per treball, que per compromisos familiars han hagut de marxar fora de Catalunya, han de continuar tenint en els seus governants persones que mirin pels seus drets i pel seu benestar. Jo crec que la Comissió d'Acció Exterior té molt potencial encara per exprimir, és a dir,
hem d'apartar antics vicis que tenia aquesta comissió i centrar-nos en el que és imprescindible. Fer que Catalunya sigui vista fora com el que és, un motor econòmic que ha de tornar a ser, però sobretot, també és molt important, que els catalans que viuen fora sentin que la comissió i els diputats del Parlament de Catalunya, que també som els seus diputats, ens percebin útils i vegin que ens impliquem en que puguin continuar pertanyent al 100% a Catalunya i per descomptat garantir els seus drets, com per exemple rebel·los per estudiar aquesta iniciativa legislativa popular, per estudiar millorar l'accés al vot. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Cristian. Ha sigut un plaer. Igualment, i seguirem amb la roda d'entrevistes als portaveus de la Comissió d'Unió Europea i Acció Exterior.